Bé, el doctor Lluís Duran és doctor en Història Contemporània i membre del Centre d'Història Contemporània de Catalunya. És especialista en l'acció cultural i social del catalanisme durant el segle XX i és autor d'obres com Intel·ligència i caràcter, palestra i la formació dels joves, 1928-1938, com Breu història del catalanisme o com El congrés de cultura catalana i la transició política, Avui ens parlarà dels partits polítics espanyols i els projectes d'autonomia per Catalunya. Bé, bona tarda o bon dia a tothom. Eh, un dia Salvador Casanovas, que hi ha estat un, va morir l'any 2012, un activista catalanista i advocat, amb una cara que em va fer, em va fer una pregunta i em va deixar una mica descol·locat. Eh, bé, Lluís, tu m'expliques tota l'evolució del catalanisme, però a Madrid què pensaven? i de que Jaume Sobrequés, l'oportunitat que en dues ocasions pugui fer el que a mi cada cop m'interessa més aquesta mena de, de dialèctica entre Catalunya i Espanya. Per tant, l'obra del catalanisme confrontada a la desconstrucció, que deien fa uns quants anys, dels partits espanyols. Bé, amb aquesta ràpida aproximació sobre tres projectes d'estatut, el que ja esmentat, el que ha esmentat el professor Riquet, del 18-19, el del 31-32 i el de 1939, i en Sa, que intentaré concretar en una obra, dir, de la qual aquestes pàgines ara en són d'autores, vull fer un recorregut sintètic en què veurem les continuïtats i les discontinuïtats de les respostes diferents de les forces parlamentàries i socials espanyoles a les principals demandes que tres cops ha plantejat en el segle passat Catalunya en forma de projectes d'autonomia, per tant, projectes que van arribar als òrgans legislatius, és doncs un recorregut en una sola direcció, ho sé, que confronta especialment la resposta espanyola quan es produeix una proposta catalana. No parlarem de l'actuació catalana, per tant, en aquest cas, per constituir un poder autònom. El recorregut que els proposo eh, se centrarà, no se centrarà, com ha estat corrent, en una mena d'escandall entre actius i passius del resultat estatutari. No, no faré això el que farà serà veure com aquest resultat estatutari té un capteniment des de les institucions de l'Estat i dels principals partits, dels partits polítics espanyols per anar-se erosionant i arrenant. Per tant, si el més normal fins ara ha estat eh, parlar de l'elaboració d'una estatut d'autonomia, parlaré en certa manera de la deselaboració dels estatuts d'autonomia un cop aprovats. Tots plegats hem interpretat que l'Estatut gairebé com si fos una Constitució interna o gairebé d'un pacte entre iguals. I el resultat, a hores d'ara, veiem que no ha estat així. Amb aquesta aportació jo intento aclarir l'episodi del 32, també la continuïtat dels plantejaments d'OCD, d'Aliança Popular i del PSOE, fins més o menys, amb, els, amb alguns salts fins a l'actualitat, a partir de fonts documentals d'àmbit estatal i no catalanista. Per tant, em permetran que surt, surt, sovint sortiran frases citades en castellà per anar trobant la cita perfecta i exacta de diferents ministres generals o líders polítics. L'antecedent de tot aquest recorregut gairebé de més de 75 anys és, com ha dit el professor de Riquer, els diferents tres projectes per a l'autonomia de Catalunya de l'any 18-19. Tres constants he pogut detectar que repetiran en l'estatut ja en la proposta estàndard i completa, de l'any 31-32. La primera, les dificultats perquè Catalunya aconseguís les competències d'ensenyament i el reconeixement de la llengua catalana. Primera dificultat. Segona dificultat, la voluntat permanent, que se n'hi ha repetint en tot aquest recorregut que farem, de l'Estat d'intervenir en els afers autonòmics catalans. I tercer aspecte, també la freqüent, i m'hi referiré en el cas republicà, Uh, generació de moviments d'antipatia antiestatutària arreu de l'estat espanyol. Aquests tres aspectes que apareixen en prou claredat l'any 18 i 19 s'aniran repetint en, en, el, en els dos projectes d'estatut que inicien la vida republicana a Espanya i a Catalunya. A Catalunya es pensa ben intencionadament que la caiguda de dinastia dels Borbó representarà la possibilitat de refé tot el tauler de les relacions entre els pobles hispànics, que aportarà en aquell moment la idea que ja n'hem parlat també amb l'aportació la del professor Moles de la República Federal. Res més lluny de, la de les possibilitats. La República Espanyola, els republicans espanyols, posaran al davant la idea de, com s'ha dit fa una soneta, també de sobirania. sud del 32 és, en certa manera, una obra de teatre de dos, de dos actes, el primer el constitucional i el segon, apropiament, l'estatutari. Una obra que comença, com ens va explicar Josep Maria Roig i Rosic, prou malament. A partir del pacte entre totes les forces republicanes, a Donosti, l'estiu del 30, un pacte que pre presenta ja un dubte existencial de fons, com ha destacat Josep Maria Roig i Rosic, un, un pacte, per altra banda, no signat en aquell moment in situ. Diu Roig i Rosic, Mm, Catalunya serà un poble sobirà, lliure d'organitzar la seva vida nacional i de crear les pròpies institucions. Aquest és el plantejament i el capteniment catalanista. Un altre capteniment republicà i no catalanista seré, diu. O bé seran les coses espanyoles les que posseiran una sobirania absoluta i a les quals Catalunya s'haurà de sotmetre. Dues, un pacte entre republicans, dues interpretacions de futur clarament oposades. Evidentment, també una altra forma de suscabar la confiança entre els partits republicans catalans i espanyols serà eh, no només aquesta interpretació tan oposada, sinó eh, la voluntat unilateral de Francesc Macià de proclamar la República Catalana el 14 d'abril i també la voluntat de Catalunya d'elaborar prèviament, sense consentiment, de la República el seu Estatut d'Autonomia. Sense consentiment, refereixo a acotar les seves atribucions. Les reaccions sobre el contingut de l'Estatut de Núria s'encavalquen amb la discussió de la, de la Constitució de la República. Per a alguns diputats, eh, Catalunya en aquell moment només tenia l'opció del submetiment. Miguel Dunamuno, en aquell moment, ja filòsof reputat i diputat republicà, deia que Catalunya no podia pactar amb l'Estat com volia l'Estatut de Núria. I el cito, no hi ha possibilitat de fer comparacions entre Espanya i Catalunya o altra regió, perquè és lo mismo que comparar la cabeza con los miembros del cuerpo. L'article dedicat a l'ensenyament autonòmic en la discussió de la Constitució ja va generar molt debat i en tornaria a generar en la rèplica de l'Estatut del 32. Un amuno, un altre cop el citarem, l'estrènu defensor en aquell moment dels drets preminents del castellà queia que calia que tothom, que tothom tenia el dret i el deure de conèixer el castellà, però a nadie se puede obligar a l'uso del idioma regional. Un era l'idioma nacional i el nostre l'idioma regional. On coincidia també amb aquest mateix objectiu amb el socialista Jiménez de Asúa. I on el president de la República en aquell moment, Aniceto Alcalá Zamora, afirmava Per resoldre el problema de l'idioma, senyala la solució democràtica que obliga a tots, altos i bajos, a saber el castellano. Pel que fa a la concreció de l'atribució a l'ensenyament primari, en, tant com quedava en la Constitució de la República, va ser el republicà radical Emiliano Iglesias, durant molta, molta època relat en el nostre país i a la ciutat de Barcelona, qui va trobar la formulació concretada posteriorment a l'Estatut. Centrada en dos aspectes, deia l'Emiliano, és obligatòria l'ensenyança en castellano en totes les escoles primàries d'Espanya i si l'autonomia volia disposar de l'atribució d'ensenyament havia de tenir en compte un segon aspecte, el Estado mantindrà en todos aquellos territorios centros de instrucción en todos los grados en la lengua oficial de la República. El radical socialista Varela, un moderat dins el context, creia que el repte de les llengües de l'Estat i per extensió a l'ensenyament es resoldria per hegemonia, no per imposició política, i ell confiava que l'hegemonia final correspondria a la cultura castellana. La solució prent a l'ensenyament i a les llengües dins de la Constitució de la República va venir de la mà del diputat azanista Claudio Sánchez del Bornot, que va rebre el suport dels partits catalans del seu partit, Acció Republicana en aquell moment, i dels radicals socialistes, en el que va establir una doble línia d'escoles, l'estatal i l'autonòmica, en la qual, si sí, els poders autonòmics en un futur estat ho volien, podien ensenyar la llengua particular. Però també era obligatori l'ensenyament de i ja en castellà a tots els centres. En produir-se la discussió de l'Estatut, grups com el Radical, l'Agrari, el grup radical i el segon grup de la Cambra, després del partit sociali... de grup socialista, el Servicio de la República, Derecha Liberal Republicana, a més de diputats republicans independents, van esdevenir molt ariets contra la voluntat catalana. Com recorda Roig, eren aquests deixebles del 98 en espanyol, eh, enyoradissos de la grandesa d'Espanya, ara republicana, que dipu... difícilment podien entendre les aspiracions de Catalunya també per una Espanya reformada i republicana i moderna. El PSOE, al seu, seu torn, com deia també fa una estona, Borges de Riquet, emmirallat amb la competència amb el Partit Nacionalista Bas, també posava traves en, en àmbits importants de l'Estatut d'Autonomia, especialment en el que en diríem ara política social. Com vostès saben, l'acció de Manuel Azanya va ser decisiva per tirar endavant l'Estatut. Partint, com ha dit molt encertadament, Amadeu Hurtado, amb l'idea que l'autonomia no era un dret, sinó una concessió de l'Estat. Per Hurtado, Hurtado, les intencions del president del govern se centraven a donar satisfacció al país, per deixar-lo, i el cito, complegut i aquietat, es referia als catalans. Per mantenir, això sí, torno a citar-lo, les apetències de més alta jerarquia de Castella i, finalment, per assolir el reconeixement de les llibertats que volguessin tots els pobles espanyols per exercir millor la suprema Funció de dirigir-los, també de Castella. Assanya, doncs, no era un federalista plurinacional, és un republicà espanyol convençut que vol trobar la solució al plet heredat del 98 d'Espanya. Té un sentit nacional profund que el fa eh, expressar en paraules contra els objectius del seu partit, Acción Republicana, en aquell moment, s'havia de substanciar en el següent terme, mantiene inniesta la bandera de la libertad y de la república que és oi la bandera de la pàtria. Amb dos objectius centrals. Primer, restaurar el bon nom d'Espanya en el món i segon fer una política espanyola, nacional i republicana moderna que acabi amb los arapos de la vida política espanyola. Per ell, Prazaña, les al fons i això la mouina molt, al fons de l'esperit nacional, el cal cal buscarlo en les antigues ciutats castellanes medievals. Per ell, el sentiment regional és la millor forma d'un sentiment espanyol unificat. Deixo aquí ara Manuel Azanya i em referiré a altres personatges. Uh, Fan Hul, diputat uh, i, i militar, o Felipe Sánchez Román, o Miguel Maura, insistien en el xoc de legitimitats, la republicana i la catalana, i en la necessària subordinació a la sobirania que representava l'Estat. I com deia el fill de Don Antonio, i no faig un rodolí, lo fundamental és es Estado integral. En la discussió de l'Estatut del 32 van sobressortir, ara ja deixo la Constitució espanyola i me'n vaig a l'Estatut del 32, van sobressortir dos aspectes que va estudiar Phil Perranda i amb contenció mesurada el bon amic Josep Maria Roger Ossic, el capítol dedicat a l'ensenyament i les formes de control de l'Estat sobre l'autonomia catalana. Més o menys, com ja els he dit, quan l'any 19, 18-19. Així, dins el context general, Azanya, igualment, que cal considerar un diputat moderat, Expressava amb claredat un concepte, i vostè recordarà una frase que tots tenim bastant, que deu tenir un 10 o 12 anys de, de vigència en el nostre cap. L'expansió de la llengua castellana en les regions espanyoles no s'ha fet de real ordre, recordo les paraules de l'antic monarca. Creia que calia que el castellà mantingués el prestigi perquè fos volgudament la llengua comuna, i com una mona, això sí, volia garantir uns pretesos drets usurpats de la, de la minoria castellana a Catalunya. Ortega Gasset, filòsof i també diputat de la Constituent, creia que l'ús del, del català se hace un instrumento de polèmica i de, de lucha històrica per ir desalojando el idioma espanyol. Van sortir en aquest període propostes extemporànies, com la del mateix Fanjul, que per incentivar matísticament els mestres nacionals que escolaritzessin més alumnes en castellà proposava un increment econòmic del seu sou, el plantejament inicial del predomini del castellà a Catalunya per damunt de l'ensenyament del català es va trobar la solució final amb l'estatut de del 32. De fet, era una retallada forta i així se'n va encarregar de, de, de recordar-ho Ventura Gasol, Lluís Nicolau Daubert, i era una retallada molt important per la llarga tradició pedagògica de Catalunya de principis de segle. Tot l'estatut, totes les competències en ensenyament van correspondre... Mmm, signat per l'Estatut a la República Espanyola. A la Generalitat només li corresponia la possibilitat d'edificar una xarxa de cap i de nou nova. Amb quins recursos? Ara ho veurem. Pel que fa al capítol financer, el president del govern, Manol Azanya, establia la dificultat de l'Estatut reside ara en la part Hacienda, en què apenas serà possible conceder una part del que pretenden. Per a Sanya, una Catalunya privilegiada econòmicament per l'autonomia podia mantenir bones escoles, bons hospitals, i en canvi, una desgràcia natural al territori de la República Espanyola podia provocar un desastre eh, financer a les arques públiques. Per tant, millor no concedir eh, els recursos que calguessin. Roig indicava que el plantejament seria que la Generalitat, i el cito, no pot disposar lliurement o plenament de cap impost, perquè en cada un d'ells hi apareix una limitació, mirem altres limitacions que es van proposar en les discussions. Formes de control de l'Estat semblants, com he dit, a l'any 19, i per exemple Felipe Sánchez Román, cal reconèixer un diputat diligent i amb un gran coneixement del dret, i que per cert va ser eh, l'autor del terme Estado de Autonomías, 40 anys que es normalitzés en la vida política espanyola, Felipe Sánchez Román, després eh, dirigent del Partido Nacional Republicano, demanava una intervenció de vigilància, de coneixement, de presència de l'Estat sobre l'autonomia. Així es plantejava, per exemple, el nomenament d'un delegat estatal per vigilar i controlar les execucions de les lleis catalanes autonòmiques, que el mateix Estat havia concedit. Els comptes de la Generalitat també havien de ser revisats per un òrgan espanyol i l'Estatut podia ser reformat a voluntat de la iniciativa estatal. Dos diputats del grup radical, que insisteixo era el segon grup de la cambra, demanaven una total i absoluta llibertat per intervenir l'Estat en l'autonomia. L'ambient a la cambra no era gaire diferent de l'ambient al carrer. Entre el maig i el juny de l'any 32 es congria eh, entre el nord i el sud de Castella i Andalusia el que el diari ABC defineix com a Movimiento Nacional de Protesta i apela a la mobilització de les forces nacionales. Es tracta d'un moviment de classes mitjanes, del que en diríem la majoria silenciosa, de corporacions econòmiques, de casinos, de sindicats locals, de sindicats eh, segurament vinculats a la idea de propietat agrícola, una mica substanciosa, es tracta d'un moviment que proposa Eh, manifestar la voluntat d'aquests territoris per mantenir la unitat fèrria de la república i només la generalització la generalització d'un règim de descentralització no m'allargaré massa en aquest moviment nacional de protesta que recull Filparran fil del diari ABC i que té el diari Montanyers o Correo de Zamora com a, com a pertinents eh, portaveus, però sí que voldria destacar per exemple l'adhesió en aquesta campanya d'ajuntaments no menors com són els de Toledo, Talavera de la Reina, Caladayú, Oscar, Tomelloso, Alcázar de Sant Juan, Guadix, Cáceres, Cartagena, Conca i Segòvia. I també destacar que una conseqüència d'aquesta campanya curta però intensa d'un mes i escaig és el tancament gremial de tot el comerç i l'indústria de cinc ciutats castellanes. Va influir aquest moviment en el capteniment de, les, de la Constituent respecte a l'Estatut d'Autonomia? Jo crec que sí. Hi ha posicionaments d'assemblees corporatives a Palència, per exemple, que eh, el mes de gener o el mes de maig eh, repeteixen o repetiran o influiran en decisions que prenen els diputats de les Constituents referint a Catalunya. En certa manera, en aquest 31-32 hi ha un germen que es produirà 40 anys després del que en direm el cafè per a tots. Malgrat tot, eh, Catalunya, com va expressar el president Macià, acull amb joia poder disposar d'un Parlament, d'un govern i d'un pressupost per executar la seva voluntat política, que no era tota la que demanava, sinó una part mínima. Van expressar molt, molt reiteradament eh, els polítics catalans tan moderats com Carles Pissonier la lentitud dels tres passos autonòmics aprovats pel Govern de la República i Manuel Azanya va haver de fer dimitir el seu ministre d'Hisenda Vinyuales per la seva gasiveria a l'hora de traspassar els impostos pertinents per mantenir els, les atribucions estatutàries. Per tant, en certa manera, la història d'aquesta autonomia republicana és una història ben disbauxada, que com deia l'estimat amic d'Hermes i mestre, gairebé només va tenir de normalitat escassament dos anys. Com vostès saben, en origen al Franco, a final de l'any 1975, el pet autonòmic havia patit, i ara entro en el tercer període, havia patit dos canvis importants. Primer canvi important, si la, en la Catalunya republicana podem dir que Catalunya continuava sent la fàbrica d'Espanya, això ja no era aplicable a l'any 75. I un altre canvi important, les reivindicacions autonòmiques formaven part ara de les plataformes polítiques de les principals organitzacions antifranquistes i no s'havien limitat ara només a la tria de Catalunya, Euskadi i Galícia, sinó que feien també formaven part també de les indicacions importants al País Valencià, a les Illes Balears, a Canàries i altres territoris i a Però el passat republicà sobre el qual Catalunya volia recuperar una institució com era la Generalitat, que el president Tarradellas afirmava ben clarament que tenia un passat monàrquic que només la República havia recuperat, partia d'un doncs, defecte de fàbrica. El ministre per les Regions, Manuel Claver Arevalo, de la UCD, afirmava «Es necesario superar de una vez por todos, por todas, el maleficio de que los excesos de la autonomía originan guerras civiles». També un altre ministre, per vostès coneguts encara, Rodolfo Martín Villa, creia que «Nuestra primera experiencia autonomista, de memòria memoria en muchos aspectos, quedó abortada por la guerra civil». La reserva sobre el passat republicà que explicitaven Clavero o Martín Villa, ministres tots dos, anava unida també a una percepció que tenia el Rodolfo Martín Villa, un polític de llarg recorregut, quan era, que, podia, que va poder conformar quan ell era governador civil de Barcelona. Ell creia, a partir de l'experiència, que el problema autonòmic que havia viscut a Barcelona, el problema autonòmic no era ni mucho menos el més important per al poble espanyol ni siquiera per al poble català i el poble vasco. Pel governador, en aquell moment, el ple autonòmic havia guanyat preeminència en el debat polític pel desig de bloquejar l'argumentari del terrorisme d'ETA. El restringiment de la provisional de la Generalitat de Catalunya l'any 77, com a primer basc per recuperar l'autogovern, com recordava Clavero, no va ser només un reconeixement d'una particularitat, sinó l'esquer per una generalització. Si vostès recorden aquests tres articles d'un debat en penso de la presència del Govern, no? en l'últim es fa esment, nosaltres vam llegir el primer i el segon, en l'últim es fa esment es que els règims preautonòmics seran generalitzables arreu de l'Estat. Dins del govern d'OCD en aquell moment, certament hi havia dues tendències. Uns partidaris de limitar el marc autonòmic a dos territoris, o a tot estirar tres, i uns altres a generalitzar l'autonomia. Per Herrero de Minyón, aquests que volien generalitzar, moment, generalitzar l'autonomia, corresponien a socialdemòcrates i exfalangistes, com Fernández d'Ordóñez, o veurem més endavant Martín Villa, i començava a orientar-se cap a aquesta tesi de la generalització autonòmica eh, reconeguts demòcrates cristians que formaven part d'OCDE. Més enllà d'OCDE, l'exèrcit, un dels poders fàctics, poders fàctics que també tenia un pes i molt de pes en aquell moment a l'Espanya de la transició, tenia un esquema molt clar pel futur d'Espanya. En un procés hem d'entendre de progressiu allunyament del franquisme institucional i sociològic, en el qual el franquisme tenia un pes molt important dins l'exèrcit, i en la qual les tensions entre el que en diríem després militars constitucionalistes i defensors de la tradició franquista, i també, recordem, en el qual en un moment que també les forces armades espanyoles patien la xacra i les tensions pels assassinats de grups terroristes, he recollit un fragment del general i vicepresident del govern en aquell moment, Manuel Gutiérrez Mellado, perquè veiessin quin és l'ambient general de les forces armades espanyoles. Deia ell en una visita a les tropes de Sevilla, aproximadament al febrer del, del 77. d'entreguisme, de nada. De concomitància o actitudes tíbies, nada. De despreocupar-nos ante los grandes problemas que pueden rozar la unidad, independencia y seguridad de la patria, nada. Dos, dos mesos després, el dissabte de Glòria de l'any 77, una nota del Consejo Superior de l'Ejército relacionat també amb, la, amb el que ens vam quedar nosaltres, amb la, amb la reacció del Consejo Superior de l'Ejército sobre la realització del Partit Comunista, feia un afegitó final al Consejo Superior de l'Ejército. Estima que el gobierno debe ser informado de que el ejército está indisolublemente unido a la defensa de la unidad de la patria y de la bandera nacional. Segons Herrero de Minyón, citant una frase per mi paradigmàtica de l'Andalino a la Villa, en aquell moment ministre de Justícia, lo militar no pertenece al mundo de l'Estat. Quin va ser el rastre més evident que van deixar els posicionaments d'aquest poder fàctic dins el context de les primeres passes de la democràcia? Desmuntant-se encara, però dins el règim franquista. Alfonso Guerra recorda la percepció que tenia Suárez de la restauració de les autonomies atorgades per la república entre els alts comandaments militars. Deia Alfonso Guerra, El estamento militar nunca aceptaría una restauración de los perdón de adolfo suárez alerta. el estamento militar nunca aceptaría una restauración de los hechos de la república que habían justificado en la conciencia del ejército franquista la rebelión y posterior guerra civil para otra banda lovidió del cap destat Joan carlos I, que recull laureano lópez era la segü en una entrevista que él eh, indiscretament doncs va deixar per escrit en un llibre. Eh? Deia el rei Joan Carles, si no se pone cote a, coto a los extremistas catalanes, dijo, podría llegar a reproducirse el separatismo. Y afirmaba, esto no ocurrirá, porque en tal caso intervendría el ejército. Sobre la, la intervenció del terme nacionalidades, en la discussió de la Constitució, Roca recorda que Suárez li havia dit que he tenido que consultar a los militares, Fraga al seu torn afirmava, Pérez Llorca, José Pedro Pérez Llorca, també ministre d'UCD, afirma, haciendo el saludo militar, que esta fórmula tiene las licencias necesarias. Nacís Serra també ha afirmat recentment, és evident que van intervenir en tot el referent al terme de les nacionalitats. Però a mi em queda una pregunta per fer. Com és que, gairebé fil per randa, l'article 37 de la llei orgànica de l'Estat de 1967 reprodueix l'article punt, punt 8 perdó, l'article 8.1 de la Constitució Espanyola, en el, en el que fa referència al paper de les forces armades a la garantia de la defensa de la unitat nacional, no sé com, sí que podem dir les pressions de determinats poders fàctics sobre el terme nacionalidades en l'elaboració de la Constitució, però no sabem, jo no he pogut trobar encara, com és que un article d'una llei franquista va aparèixer gairebé citada, fil per randa, en una llei que havia de ser democràtica. La introducció del terme nacionalidades va generar incomoditat en diferents grups parlamentaris i pensadors. Clavero, Manuel Clavero Arevalo, ministre, qui va incidir en l'elaboració de la Constitució espanyola com a ministre, creia que personalment considero que debería evitar-se la introducció del terme perquè és un terme ambigu que permite interpretacions distintes. Un dels principals adalils també de la voluntat de retirar el terme nacionalitat en la Constitució va ser Julián Marías en repetits articles al, al diari La Vanguardia i a ABC. El terme nacionalitats era un terme normal i recorrent entre l'oposició democràtica, només cal ara que ho hem commemorat recordar el congrés 13, penso, el, el congrés del PSOE i Sirgesnes del 1974 que reconeixia el dret d'autodeterminació de nacionalitats i regions. No era un terme tan inhabitual per l'oposició democràtica, per tant, favorable i interessant pel PCE-PSUC, pel PSOE, pel PSC, els socialistes de Catalunya en aquell moment i per Convergència i Unió i pel Partit Nacionalista Basc. Sens dubte, la solució final d'acceptació del terme nacionalitats que va rebre l'oposició certa de, del grup majoritari d'OCD per part de Rosson i Ortí Bordàs va permetre blindar el terme per altres cantons. Definint Espanya com a pàtria com una indivisible i una unitat indissoluble, el terme nacionalitats quedava prou blindat perquè no generés més sospicàcies de reivindicacions d'autoterminació o de sobirania. I justament van ser els diputats López Rodó, García Margallo i Domínguez García, aquests dos últims UCD, do els hi van permetre tota aquesta operació d'encerclament. Ramon Pí, corresponsal de la Vanguardia aquells anys, afirmava sobre la voluntat d'Aliança Populars en la introducció a la Constitució del terme nacionalidades. Ven en les nacionalidades un portillo una fissura, una rendija per donde puede un dia col·lar-se una explicació separatista o independentista. A punt d'acabar la discussió constitucional, l'Aliança Popular presenta un vot particular al capítol VIII de la Constitució. Segons Fraga, se parte de dos conceptos de nació. Per a uns, Espanya és es un estat plurinacional. Per a l'Aliança la Popular, Espanya, si volen fer alguna relació amb l'actualitat, quan són molt lliures de fer-ho, Espanya se concibe como una nación única e indivisible y un Estado único y fuerte que conserva, pero no comparte, su soberanía. Per ell, la solució era un sano regionalismo. Cal recordar que el grup d'Aliança Popular en votar la Constitució es va a Cindy. Gonzalo Fernández de la Mora qüestionava la pluralitat de l'Estat i no va a votar favorablement. A la fi, la Junta Nacional d'Aliança Popular va a acordar votar favorablement la Constitució espanyola, però donar llibertat de vot a militants i amics del partit per si no podien acceptar el terme nacionalitats, que Manuel Fraga es va encarregar de destacar que quan ells governessin reformarien constitucionalment. Pel seu cantó, el PSOE creia que el fet que la sobirania nacional residís en el poble espanyol ja neutralitzava el terme nacionalitats, per negar-hi, per tant, com he dit abans, el, terme, el seu terme sobiranista o autodeterminista. Un aspecte potser no tan tingut en compte, perquè no, davant del gruix de la, de la discussió del tema nacionalitats doncs quedava menor, va ser una esmena que Ramon Trias Fargas va presentar la, eh, en el debat de la Constitució sobre l'oficialitat de les llengües en, pre, en, els pre, en els territoris autonòmics. Es diu que en aquell moment Manuel Fraga i Ribarne va respondre d'una manera que se'l sentís, amb la paraula no fotem. Fraga argumentava per rebutjar la proposta de Trias que Espanya que Espanya és una realitat consubstancial con l'estat nacional en què una llengua, per lo que sea, s'ha se estendido més que les altres. Així, doncs, reconeixia el dret de parlar català, moltes gràcies, don Manuel, però no a imponer-lo, per exemple, a los emigrantes extremeños, ja que va en contra de l'article 1 de la Constitució. I aquest era, de fet, el mateix plantejament que feia, claver o el ministre des del govern. Malgrat la discussió de la Constitució espanyola, el projecte del Café para Todos, que justament hem apuntat fa una estona, seguia. Era un moment que Ramon Pí, al qual em torno a referir, afirmava... UCD y el PSOE sabían aproximadamente lo que no querían, pero ignoraban lo que querían. Suárez considera que al origen de la generalización de las autonomías, primer paso para el café para todos, rau en el que, y el cito, la generalización fue consecuencia del juego de las fuerzas políticas, de personas que estaban en la UCD, en las distintas provincias, y en que se vieron acosados internamente por, para obtener un autogobierno. Pero miremos desde un otro canto que esta perspectiva del presidente del Gobierno. D'entubi, per tant, Suárez carrega les responsabilitats sobre el territori. Són les bases d'OCDE que demanen eh, tenir autonomia. Però al seu torn, López Rodó, en aquell llibre tan curiós, diu al rei, diu, fa citar paraules del rei, Adolfo Suárez, dijo el rey, piensa contrarrestar las peticiones de los catalanes moviendo a través de sus amigos abulenses a los castellanos a, per, a pedir un, un estatuto para Castilla. Al seu torn, Herrero creia que, Suárez s'opinia, entonces, al tratamiento diferencial de los hechos diferenciales. El PSOE, segons Peces Barba, no era gaire lluny del posicionament d'OCDE. Ells, en canvi, proposaven un terme més, més d'oposició. Dimensió funcional d'orientació federalista i amb una extensió de les autonomies a totes les nacionalitats i regions per assolir una racionalització generalitzada de la, dist, de la distribució territorial del poder polític i no, no una exclusiva, exclusiva toma de consideració de les seves peculiaritats diferenciales com a justificació del dret a l'autonomia. Cal recordar que Gregorio Pérez de Barba era ponent a la Comissió Constitucional. En conjunt, desenvolupar la generalització tenia, doncs, múltiples beneficis. Poso entre cometes. Diluir les reivindicacions de les finalitats històriques amb l'excusa d'evitar un greuge comparatiu i anul·lar la seva voluntat crear govern interessos territorials enfrontats als anteriors i també útils per ser, però també evitar l'esclat antiestatutari de l'any 32. Costa que els responsables del govern i del partit UCD reconeguin que el procés de generalització autonòmica i posterior homogenització, anomenat Cafè per a Todos, tenia per objecte diluir les dites autonomies històriques. Martín Villa diu, és possible que existera existiera esta tentación. Però l'any 2011, Clavero Arevalo, al temps, afirmava que ell va treballar en l'elaboració de la Constitució espanyola perquè les comunitats autònomes tinguessin competències equiparables a les necessitats històriques, per tant, la, el terme de generalització de les autonomies. Clavero va tenir interès a elaborar una teoria sobre la necessitat d'aquest procés, del cafè per a tots, que partia de la base, següent, ha falta una teoria nacional de l'autonomia, la no una autonomia particular. Per aconseguir, afirmava, serà necessària una autèntica política nacional per a conduir harmònicament un fenomen difícil a l'emparo del text constitucional. Sempre, doncs, la prioritat va ser l'Estat i subsidiàriament, subsidiàriament, les autonomies. Per Clavero hi havia dos intel·lectuals de referència. D'una banda, tots dos republicans constituents, José Ortega Gasset i Claudio Sánchez Albornoz. José Ortega Gasset va reivindicar com a sortida futura del plet autonòmic, també hi ha l'any 31 o 32 la seva generalització. I Sánchez del Bornot, ja en, en la transició, afirmava «El anhelo de regirse a sí mismo sobrepasa hoy el viejo tríptico Cataluña-Basconia-Galicia, quizá afortunadamente, porque la aparición de movimientos de tal índole en otras tierras españolas resta mucho del amargo sabor que la limitación tradicional a las tres citadas creaba al resto de España y quizá facilita la solución del gran problema». El ministre Clavero no considerava rellevant centrar una estructura política en un fet esdevingut feia 40 anys. Ara calia tenir en compte també que l'autonomia és una manera de salir del subdesarrollo, però també la diversitat regional espanyola és es impossible d'encajar en dos tipus d'estatut, el basc i el català. Què creia que hauria pogut passar Clavero si s'hagués implantat l'autonomia a dos o tres territoris? Exactament el que va passar l'any 32. S'hi hauria produït inevitablement tensiones entre regions subdesarrollades Y comunidades desarrolladas, porque no en balde, las comunidades autónomas de más amplio desarrollo son precisamente aquellas que habían tenido estatutos de autonomía. Calíaco hemos visto, un pronunciamiento útil, sobre todo para la Estado, aprovechando que había un regionalismo funcional que en modo alguno puede desconocerse. Por eso, la autonomía tiene que pasar por la solidaridad, entendida como que las autonomías no pueden servir para separar y aumentar las diferencias ya profundas que separan a unas regiones de otras de España. Autonomia de regions iguals, sense diferències de cap mena, que calia anivellar en desenvolupar-se la de solidaritat. El recurs de la solidaritat econòmica ofegava la diferència nacional. Un altre sentit del que fe per a tots era la seva funcionalitat per l'Estat, que després de 40 anys de fèrrea i de centralització podia, ara, reorganitzar el seu territori. Com sigui, que com que mai es va concretar la diferència entre nacionalitats i regions, com havia demanat el president Maragall, el govern sentia una mesura paral·lela, que va ser establir el mapa de les autonomies. Així, sense concretar constitucionalment què eren regionalitats, què eren nacionalitats i què eren regions, el mapa ja establia la generalització. Al cap i a la fi, el ministre d'Hisenda, Jaime García Noveros, ens donava una perspectiva complementària final. Nos decían que éramos lo mismo que los catalanes. Quin era el plantejament del grup parlamentari més crític amb el terme nacionalitat? i ara torno a l'aliança popular, sobre el capítol 8 de la Constitució? En primer lloc, la recuperació d'un llenguatge catastrofista de to franquista, per exemple, brandant l'amenaça separatista, vinculada al nacionalisme, el nacionalisme, fos o no fos separatista. Com afirmava el seu líder, mi gran preocupació era mantenir la unitat de l'estat espanyol, que iba ser atacada fortament per los nacionalismos separatistes. Era indudable que, aún más que en 1931, estos se iban a destapar a favor de un nuevo pacto de San Sebastián, que iba a funcionar con terrible eficacia en la Constituyente y en la redacción de los primeros estatutos, con tal de derribar el régimen anterior, la izquierda, i va fer causa comú con els nacionalismos català i Vasco I afirmava las les dificultades dificultats per a la paz civil no hi van a proceder de la ordenada izquierda-derecha, sinó, en el futur, de l'abcissa nacionalismo unitat nacional. Perdint de la lectura frontista del passat, l'Aliança Popular sostenia la diferenciació tallant entre nació i regió i la posició desigual i sobredonada d'un a l'altre. Consequent amb això, amb criteri d'enfortir l'estat nacional espanyol, establia Fraga, és, doncs, pues essencial, reforçar la idea d'unitat nacional i d'un estat fort, compatible, per con amb su, l'esforç de les autonomies a tots els nivells, municipal, provincial, regional. Per tant, si l'USD la diluïa l'autonomia per l'extensió territorial horitzontalment al seu torn, l'Aliança Popular la diluïa en aquesta estructura vertical, en la qual l'autonomia, en aquest cas regional, només formava part d'una estructura general de l'Estat. La discussió de l'Estatut de 1939 va partir d'un canvi substancial respecte al primer projecte que hem vist abans, el de la República, 31-32. L'Assemblea de Parlamentaris no va entrar a les Corts al text fins que la Constitució espanyola va ser aprovada i així s'evitava un bon xic de grinyols. La negociació, a diferència dels dos períodes anteriors, va ser discreta, evitant en bona part el debat parlamentari més obert. Abans de començar la discussió, UCD, però, va plantejar un document que es deia Motivos de Desacuerdo. Entre aquests aspectes destacava un concepte central i inicial, referint-se a un eh, article que sortia a l'Estatut de Sau. Afirmava, La soberanía es una e indivisible y corresponde a todo el pueblo español en su conjunto. Y continuaba, la Constitución determina como fundamental, como fundamento, la unidad de la nación española. Una otra cuestión central era, parece oportuno mantener, mantener la provincia como circunstitución electoral, demarcación administrativa, entidad local con personal, personalidad jurídica propia. También conviene destacar que en el mar lingüístico, aquellos motivo, motivos de desacuerdo que va la UCD... Eh, destacava el següent aspecte. La Constitució atribuye a l'Estat, en esta matèria, al règim de llengües oficials, unes responsabilitats i competències que no poden constitucionalment abandonar. Més enllà d'aquests aspectes, també vull destacar que eh, entre aquest suma i resta, que en aquest cas faríem, entre l'Estatut de Sau i l'Estatut que s'anava discutint a Madrid, es va perdre, per exemple, la possibilitat de la iniciativa popular de reformar l'Estatut, passar a l'ensenyament de competència exclusiva i plena, al règim de el règim econòmic de la seguretat social, també les competències exclusives en cultura i la possibilitat de convocar referèndums. Com afirmava Lluís Basset, una mesura plurinacional per part de l'Estat comportava al seu torn gairebé matemàticament una mesura, una mesura centralitzadora per deixar el comptador sempre a zero. L'octubre de 1939, tot just aprovat l'Estatut, Suárez encarregava Martín Villa la presidència d'una comissió que, amb el fin de racionalitzar el desenvolupament de les autonomies, va crear-se en el seno del Comitè Ejecutivo Centrista. No m'extendré massa més, perquè vaig una mica justet de temps, però només vull destacar una cosa, que Martín Villa va ser el principal responsable d'aquest projecte, en el qual va destacar una primera loapa, que en diríem identitària, en el qual ja avançava en la ciutat de posar la preeminència simbòlica de la, de la bandera de l'Estat per damunt de totes les altres, la necessitat també de no avançar cap al que nosaltres en diem ara ja el projecte d'escola catalana mitjançant la inversió, l'any 81, 82, 83, quan encara no havien arribat les competències d'ensenyament a la salut d'autonomia de Catalunya, i també ja s'avançava en la idea d'homogenització. Vull recordar que abans del cop d'estat de 23 de febrer de 1981, Suárez ja va dir que no hi havia limitació de... Va expressar molt clarament que ja no hi hauria una limitació entre dues vies, sinó que les dues vies, de 151 i 143, les autonomies històriques i les autonomies de règim comú que es deien en aquell moment, arribarien al mateix horitzó. La... Passàvem del període de generalització al d'homogenització. El període d'harmonització va ser el final a partir de la sentència de l'OAPA, en el qual va establir dos principis importants, els quals van ser la preminència sempre de la llei estatal i la capacitat d'intervenció permanent de l'Estat sobre la legislació autonòmica. Per acabar, només vull destacar dues constants que aquests tres textos autonòmics podem constatar, en una Espanya i una Catalunya que ha canviat molt. Però sí que hi ha, ja penso, unes quantes constants que vull remarcar. Catalunya, en tots tres casos, va confiant en un desenvolupament lleial de la seva autonomia en una democràcia espanyola. Catalunya volia autogovernar-se, però l'Estat, al seu torn, no volia cedir sobirania. Catalunya no volia interferències estatals i l'Estat no volia deixar-les de fer. El català volia normalitzar-se després de l'intent de genocidi cultural, però el castellà havia de ser predominant. I al cap i la fi, per concloure, em penso que no seria massa gosat afirmar que la imposició de l'Estat per una sempre temuda amenaça separatista, quan no existia, va estroncar aquesta via i la temença va generar la realitat. Gràcies.